Hola, molt bona tarda i benvinguts a un nou webinar de Fundació Pere Tarrés, en el qual avui parlarem sobre la gestió emocional per als cuidadors no professionals. El nostre docent és el Sergio García, que ja ha fet un webinar anteriorment amb nosaltres. Farà una ponència d'entre uns 30 o 40 minuts aproximadament i després obrirem el torn de preguntes, que poden ser o bé via xat o bé aixecant la mà, en el qual us donaríem pas al micròfon perquè pugueu fer la vostra pregunta. Així doncs, Sergio, tot teu. Moltes gràcies, Gerard, i moltes gràcies també a la Fundació Pere Tarrés per donar-me aquesta oportunitat de conduir aquesta sessió i moltes gràcies a tothom que està atenent a aquesta sessió a l'altre costat de la línia d'internet i que segueix durant aquesta tarda, aquesta hora que compartirem doncs, aquesta activitat que farem plegats. Com molt bé ha comentat el Gerard, la sessió d'avui té a veure amb la gestió emocional en l'àmbit del cuidador. Doncs, si us sembla, comencem. Compartiré la pantalla per posar-vos una petita presentació que ens servirà de guió i que després us facilitarem perquè tingueu accés. Bueno, quan porto des de fa molts anys grups de cuidadors no professionals, doncs una de les qüestions que sempre surt és tot el relacionat amb la gestió de les emocions, amb el desgast que suposa en moltes ocasions doncs, el fet de cuidar una persona dependent durant molts anys i tot el tema que té a veure amb les relacions entre les persones de l'entorn familiar i també la mateixa persona que és cuidada. I les emocions que sorgeixen envoltant d'aquesta qüestió. Llavors, donarem alguna eina, alguna pinzellada en el temps que tenim sobre, en primer lloc, què són les emocions, què comporta tot això de les emocions i com poder donar alguna pinzellada de com gestionar les emocions i també de com prevenir el fet de que ens generin doncs, una sensació, un sentiment de malestar, de neguit, d'angoixa, que, com deia, és bastant freqüent en l'àmbit del cuidar perquè suposa, doncs, com ja sabeu, un desgast no només de tipus físic, sinó en altres àrees de la vida, no? L'àrea emocional, que és la que tractarem, però també en l'àrea social, en l'àrea econòmica, en diferents aspectes de la vida del cuidador o cuidadora. Bueno, què és això de les emocions? No? Emocions, doncs sembla que quan parlem d'emoció, pràcticament tothom entenem el que és el que volem dir, però després quan tractem de definir què és això de l'emoció, això ja resulta una miqueta més complex. L'emoció ho podem entendre precisament com un fenomen complex que afecta a l'organisme i que es dona com a resposta d'una determinada situació. Hi ha bastant consens entre els estudiosos en relació a quins són els elements que conformen una emoció. I amb això probablement es podrà entendre millor, definint els diferents components de l'emoció, es podrà entendre millor el concepte d'emoció. Es diu que les emocions tenen tres components: fisiològic, cognitiu i conductual. Què vol dir? Fisiològic vol dir que quan experimentem una emoció, alguna cosa passa en el nostre cos. El cos és el teatre de les emocions. És a dir, que quan una emoció es pot definir, entre d'altres aspectes, com una reacció que fa l'organisme davant d'una determinada situació que viu. Per exemple, quan tenim por, doncs és habitual que el cor comenci a bategar més fort o que les mans ens suen o que les cames ens tremolen. Això són exemples molt evidents, no? Quan tenim una emoció intensa, doncs podem identificar ràpidament aquests canvis a nivell fisiològic. No sempre experimentem emocions o sentiments
intensos la reacció en el cos i els canvis en el cos dependran de la intensitat de l'emoció. Quan més intensa sigui l'emoció, més intens serà també el correlat fisiològic, allò que li passa al nostre cos. Si l'emoció és menys intensa, doncs els canvis a nivell fisiològic seran més subtils, seran probablement més difícil d'identificar i haurem de posar més atenció per poder adonar-nos de que en el cos li està passant alguna cosa. Aquests canvis fisiològics, quin objecte tenen? Amb quina raó tenen de ser? Doncs tenen una raó, per un costat, adaptativa. Per exemple, si tornem un altre cop a la situació que posava abans de la por, davant d'una situació d'amenaça, de perill, l'organisme, en aquest cas la persona, però succeeix el mateix en altres mamífers, doncs hi ha una sèrie de canvis a nivell corporal que el preparen per donar una resposta a aquesta situació, que pot ser, en aquest cas, en el cas de la por, pot ser de fugida o d'atac. Això seria un exemple de canvi fisiològic d'una emoció que diem que és bàsica. Una emoció bàsica vol dir que tothom la té. És una emoció universal. Independentment del context cultural al que pertany la persona, independentment del moment històric que hagi viscut aquesta persona, pel fet de ser un ésser mamífer, doncs tenim una sèrie d'emocions amb les quals estem dissenyats, venim de fàbrica, podríem dir. I això ho compartim, insisteixo, amb els animals mamífers. La reacció fisiològica davant d'una situació determinada. I això ve, com deia, programat. Les emocions bàsiques, bueno, també depenent dels autors, hi ha variabilitat en relació a quines són les emocions bàsiques, però normalment s'entén que hi ha quatre emocions que són bàsiques, que són l'alegria, l'enuig, la ira, la por i la tristesa. Després hi ha altres emocions de les quals doncs no hi ha tant consens a l'hora de determinar si són bàsiques en el sentit que són universals i que tothom les comparteix. Per exemple, aquestes altres emocions on no n'hi ha tant consens són el fàstic o la sorpresa. Llavors, una emoció implica sempre un component de tipus fisiològic, alguna cosa que li passa al cos. I aquí ja hem vist amb quin objectiu succeeix això, amb quin objectiu estem dissenyats de tal manera que sentim emocions per tal d'adaptar-nos de manera molt ràpida a una situació que hi ha al nostre entorn, que podria ser una situació de perill i que llavors hem de respondre de manera immediata. Per això les emocions doncs, actuen amb molta velocitat. Amb això podem veure també, ja podem iniciar, com una manera d'identificar què és el que em passa, de prendre consciència del que em passa. Això seria una competència emocional, la consciència emocional. Com em sento? Doncs a vegades no ho tenim clar, com em sento, perquè no hi ha emocions que són molt intenses o que hi ha moltes emocions a la vegada. Doncs una manera d'identificar com em sento podria ser prendre atenció, posar atenció en les sensacions corporals. I també és una manera de regular l'emoció, de gestionar-la. Per exemple, a través de la respiració. La respiració és una manera que tenim d'incidir a nivell en el cos, a nivell fisiològic, i mitjançant la regulació de la respiració podem influir sobre l'estat emocional. Quan nosaltres respirem de manera pausada i fem una respiració abdominal, el que aconseguim amb això al poc temps és començar a relaxar-nos, és començar a disminuir l'activitat
del sistema nerviós central. En canvi, si nosaltres el que fem és respirem de manera molt accelerada, el que fem és ens activem. Llavors tenim aquí que amb aquest element, el fisiològic, el cos, podem regular l'emoció i podem també identificar-la, l'emoció. Bé, aquest seria un dels components de les emocions. És un component molt important. Un altre component és el cognitiu. Què és el cognitiu? És el pensament. Cada cop que experimentem un tipus de sentiment, d'alguna manera això podríem dir que contamina, podríem dir que influeix en la nostra manera de pensar. Quan estem molt alegres, doncs comencem a veure les coses de manera molt positiva, molt constructiva. Creiem que tot és possible, que ens sentim capaços d'assolir metes, veiem el futur amb esperança. És a dir, l'emoció tinyeix, d'alguna manera, la nostra forma de pensar. Quan nosaltres ens sentim tristos, quin tipus de pensament tenim? Doncs pensaments del tipus jo no puc, ningú m'estima, pensaments invalidants cap a un mateix. I aquest tipus de pensament que està influït per l'emoció es retroalimenta amb la mateixa emoció. És a dir, si jo estic trist i tinc pensaments tristos, els propis pensaments també influeixen en aquesta emoció que van generant com una espècie de cercle de retroalimentació en què una va influint cap a l'altra. De la mateixa manera, quan tinc un pensament alegre, doncs això també influeix en l'emoció. Llavors aquí veiem un altre component que és específicament humà, el fet de que cada emoció implica una manera de pensar. I això ens dona l'experiència subjectiva de l'emoció. Hi ha una diferència, podríem dir, entre lo cognitiu i lo fisiològic a l'hora de regular l'emoció, perquè aquest segon element també és una manera de prendre consciència de com em sento i de regular les emocions. Mitjançant el que jo estic pensant, doncs puc identificar com em sento. I això d'identificar com em sento, de prendre consciència, és molt important per poder gestionar les emocions. Si jo no me n'adono de com em sento, difícilment podré gestionar l'emoció. El que em passarà probablement és que les emocions manaran sobre mi en comptes de manar jo sobre les meves emocions. Deia que hi havia una diferència entre el fisiològic i el cognitiu a l'hora de la regulació emocional, i és que mitjançant el cognitiu és més difícil o més lent, podríem dir, influir, intervindre sobre les nostres emocions. Potser tothom ha tingut l'experiència de sentir-se d'una determinada manera, doncs, per exemple, angoixat, preocupat per un problema, i ha començat a dir-se, bueno, vaig a pensar una altra cosa per veure si puc sortir d'aquí. I el temps que una persona pot trigar en sortir d'aquest estat mitjançant el pensament, doncs normalment és més llarg que si ho fa mitjançant un canvi a nivell fisiològic, per exemple, la respiració. Diguéssim que el fisiològic actua d'una manera més directa sobre l'emoció que el cognitiu. I finalment tenim un component que podríem dir conductual i expressiu, que és que tota emoció em convida a comportar-me d'una determinada manera. L'emoció és el motor, podríem dir, de la conducta. Quan una persona està alegre, doncs té un impuls per expansiu, té ganes de ballar, té ganes de compartir, de quedar amb amics, de fer coses. En canvi, quan una persona se sent trista, doncs la motivació per l'acció és diferent. Doncs tinc ganes de quedar-me sol, d'estar al sofà, és com si no tingués energia. Cada emoció
em porta a una determinada conducta, podríem dir. I aquí també puc identificar mitjançant aquest element, per un costat, com em sento, i per altre costat també és una manera de regular l'emoció. És a dir, en funció del que estic fent, de la meva percepció, de la meva pròpia conducta, puc identificar la meva emoció i puc també regular-la. És a dir, si jo estic desanimat, una manera que tinc d'incidir sobre aquest estat emocional seria fer l'activació conductual, no? Fer coses, doncs vaig a fer esport, o vaig a ballar, o vaig a donar un passeig, no? Després hauríem de veure si això és adient, perquè això és un altre capítol, podríem dir, de vegades és necessari, i ho havíem vist, per exemple, amb l'exposició del tema del dol, doncs passar per l'emoció de la tristesa i de la pèrdua per poder elaborar el dol. De vegades no és adaptatiu fugir d'una emoció que em resulta desagradable. Llavors tenim aquí tres components de les emocions, que és el fisiològic, el cognitiu, el conductual. L'emoció, per tant, és un fenomen complex que implica, doncs, una sèrie de respostes de l'organisme a nivell fisiològic, cognitiu, conductual, envers d'una determinada situació que estic visquent i que té com a objectiu adaptar-me a aquesta circumstància. Això podria ser, de manera resumida, en què consisteix una emoció, que és diferent d'un sentiment. Podríem dir que el sentiment és quan tenim consciència d'aquesta emoció. I l'emoció, doncs, és un fenomen que pot passar desapercebut per la pròpia persona. I de què depèn de que jo senti una cosa o una altra? He dit que això de l'emoció depèn, és una resposta, una reacció de l'organisme per adaptar-se a una determinada circumstància que està vivint. Però tots tenim l'experiència que davant d'una mateixa situació dues persones no responen exactament igual, responen de vegades de manera molt diferent. De què depèn, llavors, de que aquestes persones responguin emocionalment diferent a aquesta situació que és la mateixa? Doncs depèn de la persona, depèn de com aquesta persona ha après a sentir. Tenim maneres de sentir i això està molt determinat pel caràcter, per la personalitat de la persona. De la mateixa manera que aprenem, o tenim una manera, millor dit, de ser, tenim una manera d'estar, doncs tenim una manera de sentir i tenim una manera de pensar. Tot això forma part, aquest conglomerat, d'allò que diem caràcter o, més concretament, d'allò que diem personalitat. Posaré un parell d'exemples de fenòmens, de mecanismes psicològics per entendre com la pròpia biografia personal i el desenvolupament del propi caràcter fa que una persona davant d'una determinada situació experimenti una emoció o una altra. Per això faré servir dos conceptes que venen d'una orientació terapèutica que es diu anàlisi transaccional, que són les emocions paràsites i les emocions elàstiques. Què són les emocions paràsites? Les emocions paràsites són emocions que tapen altres emocions. Són emocions que no són apropiades a la situació ni per la seva naturalesa ni per la seva intensitat. Imaginem-nos una persona gran que de sobte es mostra que està en una situació de dependència, que de sobte es mostra molt, molt enfadada. Molt, molt enfadada. I expressa aquest enfadament amb el cuidador. I li diu coses. I si ens quedem aquí en aquesta primera, diguéssim, cosa més superficial, no aprofundim, doncs ens quedaríem amb això, una persona que està enfadada. Però si potser aprofundim una miqueta, doncs, i acompanyem aquesta persona i deixem que aquesta persona expressi el seu enuig
i escoltem, i amb, de manera empàtica, no jutgem, no entrem a confrontar aquesta emoció, deixem que la persona s'expressi. De vegades, el que succeeix és que sota aquesta emoció d'enfadament hi ha una altra cosa, hi ha una altra emoció. I potser aquesta persona, a més d'estar enfadada de manera superficial, el que passa és que també se sent trista perquè doncs, els seus nets, per exemple, fa temps que no venen a veure. En aquest cas hipotètic, que ens serveix com a exemple, l'emoció de l'enfadament estaria actuant tapant una altra emoció que hi ha més profunda i més genuïna, que seria la tristesa que té aquesta persona gran dependent perquè els seus nets no venen a veure-la. L'emoció de l'enuig actua, opera, com un mecanisme de defensa que aquesta persona ha après per no mostrar la vulnerabilitat de l'emoció de la tristesa. És com si fossin capes de ceba. De la mateixa manera que les cebes estan en diferents capes, doncs les emocions de vegades també funcionen així. I sota una emoció hi ha una altra emoció que s'apropa més al nucli i que, per tant, podríem dir que és més autèntica, que és més genuïna. Això és més habitual, per exemple, en els homes, no? que una emoció, en aquest cas l'emoció de l'enuig, actuaria com a emoció paràsita, emoció que tapa una altra emoció que és més genuïna, que és l'emoció de la tristesa. No sempre ha de ser aquesta emoció. Qualsevol emoció pot actuar com, o pot operar com una emoció paràsita. Per exemple, doncs, una dona, en aquest cas, que es mostra molt davant d'una situació de conflicte, doncs comença a plorar i es posa molt trista. Doncs, així resumint, una miqueta, doncs l'emoció de la tristesa estaria actuant, estaria operant mitjançant una, com a emoció paràsita d'una altra emoció, que seria l'emoció de l'enuig, per exemple. L'emoció de la tristesa és un mecanisme, aquesta actuaria com un mecanisme per evitar entrar en contacte amb una altra emoció. D'alguna manera, aquests dos exemples, us explicava, la persona ha après a fer servir una altra emoció per tapar una emoció que és més genuïna. L'emoció elàstica, que seria un altre exemple per poder il·lustrar com el caràcter i la biografia de la persona influeix en el sentit, l'emoció elàstica són emocions que són apropiades adients per la seva naturalesa, però no per la seva intensitat. Per exemple, dos persones es troben, de sobte estan començant a parlar, de sobte una d'elles doncs, no atén a l'altra persona perquè li sona el telèfon, comença a parlar pel telèfon, i l'altre, el que ha sigut desatès, doncs comença a enfadar-se molt, comença a tenir molt enfadament i diu jo aquesta persona no la vull veure més i jo vull trencar la relació i com és capaç de tractar-me d'aquesta manera. Què ha passat aquí? Doncs ha tingut una reacció que des de fora podríem dir que és, a lo millor, excessiva. Aquesta reacció tan intensa en relació a aquest fet podria atribuir-se al següent. Aquesta persona que ha respost d'aquesta manera té un tema en relació a l'abandonament i quan experimenta una altra situació, en la seva biografia, i quan experimenta una altra situació d'abandonament, el que fa és com si fos una emoció elàstica, com si fos una goma, doncs no només experimenta l'abandonament del moment, sinó que també torna de manera inconscient l'experiència d'abandonament que li ha acompanyat al llarg de la vida i que està integrat en el seu caràcter. Per això la seva resposta és molt intensa. Bueno, això són només dos exemples de dos mecanismes, hi ha molts més, per il·lustrar com el meu caràcter, la meva biografia, la meva experiència i també com estic aquell dia en concret, doncs influeix sobre la meva resposta emocional. Bueno, tenint clar això, us posaré aquí, ja entrem una miqueta més en concret en el tema de les emocions en l'àmbit del cuidador, i he posat aquí un exemple inventat, però que ens pot ajudar
per continuar fent aquesta reflexió. Us llegeixo i podeu llegir també vosaltres. La Joana és la cuidadora principal del seu pare, l'Antonio, i viuen junts. Els altres dos germans, el Marc i la Montse, ajuden força en les cures del pare i col·laboren tot el que poden amb la seva germana. Aquest matí, quan la Marta ha anat a aixecar-lo, el pare li ha dit, de molt males maneres, que no sap cuidar-lo, que l'únic que vol és que es mori aviat per quedar-se amb el seu pis. La Joana no li ha respost i s'ha anat cap a la cuina i l'ha deixat sol. Més tard han arribat els germans, el Marc i la Montse, que han estat parlant una mica amb el seu pare. Ni la Marta ni el pare han comentat res sobre l'incident del matí. La Joana ha preparat alguna cosa per picar i ha començat a parlar amb els seus germans d'algunes qüestions referents a metges del seu pare. De sobte, sense venir al cas, la Joana ha començat a alterar-se i amb un to greu, un to agre, els hi ha reprotxat als seus germans que no la tenen en compte, que no l'escolten, que no valoren tot el que ella fa. També ha dit que s'ha sentit atacada. Els germans s'han quedat una mica atònits per la reacció de la Joana i han tractat de treure l'importància a l'assumpte per tal de conciliar. Quan el Marc i la Montse marxen, la Joana es queda una mica perplexa per com han anat les coses. A més, comença a sentir un fort dolor de panxa i pensa que alguna de les coses que acaba de menjar estaven en mal estat. El títol d'aquest text és «Coneixia la seva emoció?» i aquesta és una pregunta que podríem reflexionar. La Joana és conscient de com se sent? Què podríem dir des de fora, no? De manera doncs, més objectiva possible i coneixent només el que coneixem? Doncs podríem dir que la Joana està enfadada amb el seu pare, l'Antonio, per la manera que ha tingut de tractar-la. Però què és el que succeeix? Succeeix que la Joana no respon a aquest enfadament inicialment i el que fa és desplaça, per un costat, el que fa és desplaça l'objecte de l'enfadament, que és el pare, en aquest cas, als seus germans, que es queden una mica atònits perquè no coneixen de què va, no saben què és el que ha passat. Això per una banda. La gestió de l'emoció per part de la Joana parteix d'un punt en el que podríem dir que no té consciència de la seva emoció, que no és conscient de que està enfadada. I, per tant, ja no és ella la que gestiona les emocions, sinó que l'emoció sembla que li està manant a ella. I, per altra banda, una altra cosa que podríem destacar, a més de la poca consciència que té la cuidadora en aquest cas, sobre aquest cas concret que l'està passant, sobre el fet que està desplaçant la ira, l'enuig cap als seus germans, doncs que què passa quan no s'expressen, o què pot passar, millor dit, quan no s'expressen les emocions? Doncs que si això es fa de manera sistemàtica i rígida, una persona té com a hàbit doncs, no expressar emocions, moltes vegades el que passa és que això és psicosomatitza. Això es manifesta en el cos, perquè ja hem dit abans que un dels elements de les emocions és el fisiològic, és el corporal. I si nosaltres, de manera sistemàtica, no expressem les emocions, de vegades és bo no expressar-les en funció de la circumstància, però si de manera sistemàtica i rígida no ho fem, doncs moltes vegades es manifesta en el cos mitjançant algun tipus de malestar. Pot ser inclús una patologia, doncs problemes a la pell, problemes de digestió, tensions musculars, caiguda del cabell. I aquí què és el que passa? Doncs que la protagonista de la història doncs, li comença a fer mal la panxa. Probablement tota aquesta engranou emocional que ha viscut doncs, es comença a manifestar físicament. I a més, es mostra un altre cop que hi ha una falta de consciència perquè atribueix aquest fet a que alguna cosa que ha menjat estava en mal estat. Bueno, amb aquest cas, què fem, no? Amb aquesta situació? No? Com podria la Joana
doncs, canviar aquesta dinàmica, no? Perquè, a més, tot això té un efecte sobre les relacions, no? Evidentment, doncs, la relació amb el pare ara està, doncs, afectada i no té, doncs, una projecció de futur, com a mínim immediata, de resoldre's, perquè està com un tema pendent, això que ha passat, la manera que ha tingut el pare d'adreçar-se a la filla, i per altra banda, doncs, també hi ha hagut un conflicte amb els germans que no s'ha acabat de resoldre ni de... ha quedat una mica també pendent, no? Els germans s'han tractat de conciliar, però bueno, aquesta experiència sense aclarir queda allà i es podria anar acumulant altres experiències semblants que el que fan és deteriorar les relacions, ja siguin amb la pròpia persona dependent, ja sigui amb altres membres de l'entorn familiar del cuidador principal. Deia Aristòtil, qualsevol pot enfadar-se. Això és una cosa molt senzilla, però enfadar-se amb la persona adequada, en el grau exacte, en el moment oportú, amb el propòsit just i de la manera correcta, això certament no resulta tan senzill. I això seria un fruit, diguéssim, de la intel·ligència emocional. Com podem, deia abans també, gestionar les emocions, dirigir d'alguna manera les nostres emocions sense que les emocions ens manin a nosaltres i fer-ho de la manera doncs, més adient tant per nosaltres mateixos com per el nostre entorn, en aquest cas per l'entorn de la persona dependent. He posat aquí un petit esquema de regulació emocional. Què seria el primer? No? El primer, més important, és identificar com em sento. La consciència emocional, aquesta competència emocional bàsica. Si jo no puc identificar com em sento, si jo no li puc posar paraules a quin és el meu sentir, difícilment podré gestionar-ho. El primer pas és identificar com em sento. De vegades ho puc fer en el moment. Per exemple, si tornem al cas de la Joana, doncs hi ha persones que en una circumstància així es podrien identificar en el moment doncs, que s'han sentit ofeses, que estan enfadades per la manera de respondre del pare o... Bueno, aquesta seria una opció, com a hipòtesi. Però de vegades això no ho podem sentir immediatament. De vegades estem fent un procés d'aprenentatge en el qual necessitem un temps per adonar-nos, no? Doncs, potser ens ha passat que ens trobem amb alguna persona, tenim una conversa, i si la cosa no és molt explícita, si la cosa no està no s'ha expressat de manera molt clara, de vegades em quedo amb una sensació, un regust, doncs alguna cosa no ha anat bé i me n'adono més tard de que alguna cosa que ha dit aquesta persona doncs no era adient del tot i m'he sentit ofès o m'he sentit trist. Com podem identificar? Doncs tornem al que deia al començament de la sessió mitjançant els elements de les emocions. Què passa al meu cos? Quins pensaments em venen al cap i què em venen ganes de fer a nivell, això seria la part conductual. Quina és l'impuls de la conducta, independentment que després ho faci o no. Si tinc ganes de pagar-me amb algú, doncs el que em passa és que estic enfadat. Doncs primer pas, identificar com em sento. Segon pas, entendre com em sento, per què em sento així. I aquí podem anar també a una diapositiva que hem vist abans, que és que el que jo em senti de la manera que em sento té a veure per un costat pel que està passant, però per una altra banda té a veure amb la meva manera de ser. Hi ha persones que són més sensibles, per tant poden ser també més susceptibles davant d'un comentari, hi ha persones que estan més enfocades o que posen més l'atenció en aspectes positius, hi ha persones que posen més l'atenció en el que falta, en el que manca, en la carència,
i hi ha persones doncs, que senten de manera diferent en funció de la seva experiència vital. Hi ha persones que tenen, doncs, com parlàvem abans en les emocions elàstiques, doncs, un tema central en la seva vida amb l'abandonament. Hi ha altres persones que tenen un tema central en la seva vida amb l'autoritat. Bueno, per entendre per què em sento així, no només he de posar atenció a què és el que succeeix en aquell moment en el meu entorn, sinó que també he d'entendre'm a mi mateix. He de conèixer-me a mi mateix, a mi mateix. Aquesta màxima socràtica de conèixer a un mateix. Si jo em conec, també acabaré coneixent la meva manera de reaccionar emocionalment i d'entendre per què em sento de la manera que em sento. Llavors, això també m'ajuda a regular les emocions. Primer pas, identificar com em sento. Segon pas, entendre per què em sento així, amb la valentesa que això depèn, per un costat, del que passa al meu entorn i, per l'altre costat, té a veure amb com sóc jo, la meva personalitat, la meva manera de sentir i de reaccionar emocionalment. El tercer pas és utilitzar, fer servir. Com em vull sentir? Com em vull sentir? Què puc fer amb aquesta emoció? Ara que estic enfadat, què faig amb això? Vull continuar sentint-me així? L'enfadament no és necessàriament una emoció negativa. És negativa en el sentit que pot ser desagradable, però té una utilitat i em serveix per posar un límit. A lo millor la Joana li cal estar enfadada per dir-li al seu pare, en l'exemple que estàvem posant, que aquesta no és la manera de tractar-la. Des de l'enfadament pot tenir més força a l'hora de gestionar aquest conflicte amb ell. Però a lo millor no li cal estar enfadada per gestionar aquesta situació amb els seus germans, perquè ells no són responsables de la situació, tenir la informació que tenim. En definitiva, és fer servir l'emoció de manera intel·ligent. És el que coneixem, és una expressió del que coneixem com intel·ligència emocional. I el quart pas seria què puc fer per modificar, mantenir aquest sentiment. De vegades és adaptatiu, i és adient canviar l'estat emocional. I de sobte, doncs jo dic, doncs mira, surto un moment de casa, deixo el meu familiar amb una altra persona, està ben atesa, però jo ara necessito sortir, que em doni l'aire i vaig a fer una passejada i quan torni després ja parlo amb ell, o no. Però bueno, jo ja estic fent una acció, en aquest cas conductual, per modificar al meu estat i per adaptar-me millor a la circumstància que estic vivint. O pot ser, si actuo de manera intel·ligent, que de manera, de vegades, doncs és preferible deixar-se sentir el que una persona està sentint. De vegades, doncs, si em sento trist, per exemple, en una situació de pèrdua, doncs donar-te un temps per experimentar la tristesa que suposa una pèrdua és un element necessari en el camí de l'elaboració del dol. Llavors, donar-se permís per sentir una emoció és també una manera de gestionar-la. És una manera per mantenir, a lo millor, un sentiment que, paradoxalment, quan jo em deixo sentir, si estem parlant ara de la tristesa en un procés de dol, paradoxalment, quan jo el deixo sentir, aquesta emoció, mica en mica, comença també a minvar. O, si jo estic content, per la circumstància que sigui, doncs com puc fer per mantenir aquesta alegria? Doncs puc quedar amb una amiga per anar a fer un cafè o per anar a ballar. Em dono també, en aquest cas, el permís per sentir aquesta emoció. I tornem a començar el cicle. I això no s'acaba mai. Això és una roda, diguéssim, que continua tota la vida, perquè tota la vida hi ha experiències que ens generen emocions. L'ésser humà és un ésser racional, però és també un ésser emocional. I al llarg de tota la vida
doncs sentim, si deixem de sentir, malament, perquè indica que allà probablement no estem vius. Per acabar, us donaré aquí, abans d'iniciar el torn de preguntes, alguns consells que ens podrien ser útils, així de manera molt esquemàtica i resumida, a l'hora de gestionar les emocions i de prevenir les emocions. En primer lloc, he destacat donar-me el dret a sentir-me com em sento. Això què vol dir? Legitimar les emocions, entre parèntesis. Doncs que tenim dret a sentir el que sentim. Tothom té dret a sentir el que sent. Una altra cosa és el que fem amb aquestes emocions. I si qui porta la batuta és la persona o és la mateixa emoció. És a dir, tornant a l'exemple, doncs és legítim que el pare estigui enfadat. El millor que no és legítim és que s'expressi d'aquesta manera amb la filla. La filla és normal i és legítim que se senti enfadada. O és legítim o té dret a sentir-se un dia sense ganes, desmotivada o sense energia, no? Tenim dret a sentir-nos com ens sentim. I això ens ho podem aplicar i també ho hauríem d'aplicar a les persones del nostre entorn. Habilitats socials, empatia i assertivitat. Aquestes són dos competències també de les competències socials dins de les competències emocionals que són fonamentals en les relacions humanes. L'empatia, a posar-me en el lloc de l'altra persona i no enganxar-me. No? A lo millor, doncs, en aquest cas que posava abans, davant d'aquesta resposta del pare, la filla, en comptes d'enfadar-se, no adonar-se'n que s'enfada i anar-se'n, podria dir-li al pare: com és que estàs tan enfadat avui? I no prendre's aquesta resposta com una cosa de tipus personal. I assertivitat, que és la capacitat de posar un límit, de dir el que una persona sent, necessita, vol, però tractant de cuidar la relació, fent-lo d'una manera honesta i directa, però sempre amb la cura de que no volem fer mal a l'altra persona. Si tornem a l'exemple, podríem dir que la filla podria haver contestat: aquestes no són, pare, aquestes no són maneres d'adreçar-te a mi. M'agradaria que no ho tornessis a fer, si us plau. Un exemple. Podrien ser moltes altres maneres de fer-ho. Expressar els sentiments. Expressar els sentiments, també hem comentat que quan de manera rígida, sistemàtica, no es fan, no s'expressen els sentiments, això normalment, aquesta repressió de les emocions, tenen un efecte a nivell, poden tenir un efecte a nivell físic, a nivell de la salut. Però és que també tenen un efecte a nivell de relació. Si en l'exemple de la nostra cuidadora, si la Joana li hagués expressat els seus sentiments als seus germans, probablement aquesta situació de conflicte i aquesta situació estranya que ha quedat entre ells sense resoldre, hagués quedat aclarida. Li hagués pogut dir, doncs, mira, estic molt enfadada amb el pare perquè m'ha dit això, això i allò d'altre. I podria tenir llavors una comprensió per part del seu entorn familiar. Com veieu, hi ha moltes possibilitats d'actuació. No és que hi hagi una vàlida, sinó podríem dir que el que estem donant aquí són algunes orientacions, són com gestionar, com fer servir tot aquest contingut emocional que de vegades, quan és molt intens, ens sobrepassa. Demanar ajuda. Demanar ajuda és una manifestació d'intel·ligència emocional. No? De vegades, i això és molt habitual en l'àmbit del cuidador, un pensa que pot, que és com una espècie de Superman o Superwoman, sobretot a l'inici del procés, que un pot amb tot, i la realitat és que la demanda és tal i és tan persistent en el temps que arriba un moment que ens podem esgotar. No? És això que diem del síndrome del cuidador, el burnout. No? Doncs quan identifico, prenc consciència un altre cop, identificar què li passa al meu cos, que el que necessito és descans, que estic saturada, doncs demanar en el meu entorn
ajuda. Una altra cosa és que això de vegades sigui possible o no en funció de l'entorn de cadascú. Però bueno, podem demanar també dintre de les recursos assistencials que hi ha en l'àmbit públic, doncs, tenir algun tipus d'ajuda o en l'àmbit familiar en funció també de la circumstància de cadascú. Un altre aspecte important, perdonar, perdonar-se, demanar perdó. El rancor, no, rancunia, no és una cosa que ajuda, no? És una cosa que es va quedant dintre d'un i que al final va produint un desgast, no? El perdonar-se, el sentiment de culpa, no? Doncs tenim dret a continuar els cuidadors la nostra vida, encara que hem de mantenir moltes vegades, doncs, per cuidar el nostre familiar, renunciar a alguns aspectes de la vida, però no hem de renunciar al 100% de les nostres necessitats, perquè això al final genera tal desgast que una persona acaba malaltint física o emocionalment i acaba també generant dintre del seu entorn familiar i amb el seu familiar, doncs, familiar dependent, doncs una situació de molta tensió i hostilitat, no? És important, doncs, perdonar-se de vegades, no? I, bueno, no, doncs que no som perfectes i que posem tota la nostra millor intenció, però de vegades les coses no surten com volem. I tenir la humilitat de demanar perdó. Perdó tant cap a un mateix, cap a l'altre, doncs, i de l'altre cap a un mateix, és un bàlsam, d'alguna manera, de les relacions, i hem de tenir la humilitat i la generositat de poder practicar. I cuidar-se. Cuidar-se és la prevenció emocional, no? Si una persona se sent tranquil·la, està còmoda, doncs, bueno, doncs és més capaç d'afrontar circumstàncies d'emocions intenses, de conflictes, no? O sigui, en canvi, si una persona està ja angoixada, està amb molt desgast, amb molt d'estrès, doncs per qualsevol cosa salta i de seguida doncs es converteix en una situació de conflicte, no? I per cuidar-me, què he de fer? Doncs disposar d'un espai i temps per un mateix, per no fer res, per descansar, per quedar amb amics, per llegir un llibre, per fer una passejada, per anar a la piscina, cadascú en funció de les seves circumstàncies. Però això és un efecte, una qüestió necessària. De la mateixa manera que quan fem un viatge llarg portem el cotxe al mecànic i ens revisa les rodes, ens revisa l'oli i ens revisa que tot estigui bé, doncs en el trajecte de cuidar una persona dependent hem de revisar també el nostre vehicle de treball, que és un mateix. I no només revisar-lo, sinó també donar-li un descans, cuidar-lo, contactar amb el plaer imposat com a experiència de cuidar, donar-te un espai per poder gaudir de coses, doncs és molt ampli, doncs cadascú gaudeix de coses que no han de ser necessàriament igual. Doncs una persona li agrada molt la música, l'altra li agrada fer esport, l'altra li agrada veure la tele o el que sigui, no? Contactar amb el plaer de tot tipus, donar-te un espai i aquest espai sigui, no sigui només de descans, sinó també de plaer, no? Encara que el descans doncs es pot considerar com un plaer, sobretot quan estem cansats. Contacte social, evitar l'aïllament. Això no és només en l'àmbit del cuidador, sinó en qualsevol àmbit. L'aïllament, doncs, som éssers socials i necessitem contacte. És veritat que en diferents graus hi ha persones que ho necessiten més i altres que ho necessiten menys, però d'alguna manera tots necessitem, doncs, tenir un mínim de contacte social, de contacte físic amb l'altre, i ens ho hem de proporcionar. Si oblidem de manera sistemàtica i rígida les nostres necessitats i anteposem sempre les necessitats de la persona dependent o d'altres membres de la família, això al final passa una factura. Això al final té un preu. I el cost és tant per la salut física com emocional com per les relacions dintre de l'entorn familiar. Finalment, el cuidar-se físicament, ja ho he comentat una mica abans, amb el tema de disposar d'un espai propi, no? Cuidar-se, l'alimentació, tenir cura, evitar el sedentarisme complet, doncs fer una mica d'activitat, etc. Bueno, i fins aquí una mica la sessió en relació a la gestió emocional.
Si us sembla bé, ara podem fer un... Encara queden alguns minuts, fem un torn de preguntes. No sé si el Gerard, doncs tu mateix ho pots veure si hi ha preguntes. Sí, ara, si tenen algun dubte, que el que hem dit a l'inici, no? Ho podeu fer o bé via chat, que llavors us llegirem i el Sergi us contestarà. O si teniu un micro, podeu donar-li el botó d'aixecar la mà i us donaríem pas perquè podeu fer la vostra pregunta. Sembla que no hi ha cap pregunta avui, Sergio. Bueno. Millor. Això és que tots els dubtes que tenien els han pogut resoldre amb la sessió, que ja és bo. Doncs si em sembla bé, Sergio, anem tancant. Molt bé, doncs... Moltes gràcies, com sempre. Sí, moltes gràcies. Jo també agrair-vos doncs, a tots els que heu estat escoltant la ponència. Moltes gràcies. Moltes gràcies també a tu, Gerard, per coordinar la sessió i gràcies a la Fundació Pere Tarrés per oferir-me aquesta oportunitat de compartir aquesta sessió. Per part nostra, comentar-vos que avui ha sigut l'última sessió de webinar abans de les vacances d'estiu. Tornarem de cara al setembre-octubre amb noves formacions amb el mateix format i us avisaríem o bé via mail o bé via màrqueting, no? Com anem fent normalment, també per la pàgina web. Moltes gràcies, Sergio, com sempre. Ja t'ho he dit abans, però sempre està bé. I gràcies a tots els espectadors, no? que sempre esteu aquí i sempre ajuda. Res més. Moltes gràcies i adeu, bona tarda. Adeu.